Com feien les rodetes de butxar? Al principi, en canya i tot allò que feien. Al principi se feien que pujava la que pujava. Feien rodes de 3 putxades i les rodes aquelles que anaven palmades, allò... Madre mía, el consuelo. Això és massa car per avui. Però com se feien, home? Expliqueu-nos-ho. Si A mi no m'ho va explicar. ¿No sabes una rueda de subida y baja como se empezó? No, aquelles que feien empalmades, aquelles que feien vàries i anaven així. Era así, eso era como un nido de ellas que iban combinadas y se quedaba dando vueltas y subía una. Al ratito subía otra, iban hasta que se agotaba el nido. O sea que era un nido de ruedas, de una subida o de dos, como quisieras. Anaven totes en el mateix ferro? Mateix ferro, sí. Un pilot, diguem nosaltres, diguem un pilote. Un pilot era un pilot d'això, y le dabas fuego y rodaba, y como subía una. Al ratito, que es cuando se acaba el rodador, subía otra, y así, hasta... I les carcasses empalmades que feien de 5 i 6 aputxades, tronant, aputxant, això com se feia? Els empalmades, se portava molta feina, però... Pues sí, pues... Se feien a estilo napolitanes, però... I el dia... Empalmades. Empalmades, com els fan els napolitanos, que és una, empalmar una altra, empalmar una altra... Però què feien, el casco? Què feien? Primer un casco... Els cascos eren tots per igual, com ho fem nosaltres. Els cascos eren totes... I per empalmades què feien? Pues quan ja estaven totes empalmades d'una ficades de l'altra... Perquè no s'aflamanen una a l'altra? L'altra espoleta dins de l'altra carcassa, entonces s'agarrava el paper encolat i s'encolava. I no se passava el foc d'una a l'altra? No, hombre, si estava incomunicat, ja ho incomunicaves. Com estava incomunicat? Perquè la carcassa estava acabada, només que era l'espoleta, la teixia. I quan se ficava l'espoleta en el cul de l'altra? És que l'altra ja estava preparant perquè pogués entrar en el forat. I què tenia allí en el forat? El forat, pues un paperet perquè no caiguera lo de dins, però hi ha un forat que se feia antes, doncs se ficava una espoleta dins de l'altra, i dins de l'altra, i així es feia l'empalmar. I quan ficava una dins de l'altra i s'empalmaven, ahí no se quedava un hueco. No se quedava de com hueco, perquè tal com estava, ja quan estaven empalmades, se pegava una passada de paper en cola. De paper en cola i en corda, en hilo, d'eixe que fèiem. Embreat. Y una tapa. Y después se le hacía otra tapada de la misma forma. Se hacían 2 o 3 tapadas. Sí, señor.